Data d'arribada. 2011. Comarca del Segrià. Concretament a la vila de Torrefarrera. Quantes R's? Temperatura? Fa una calor que fon les pedres de la galàxia Gutenberg. Té un aspecte una mica estrany. Potser és que m'hauré pentinat malament? Ja sé què ha passat. El doctor Quilajul m'ha provocat aquesta xarampió futurista. I he de recuperar el meu aspecte de pans. Recordeu quin era el meu aspecte? Era aquest. He d'aconseguir una poma sana. Serà l'única manera d'aconseguir un antídot per tornar al meu aspecte d'abans. Una poma, perquè la poma, entre altres característiques, en té dues de molt importants. Primera característica, important el seu aroma perquè ens relaxa quan hi apropem el nas. Segona característica, és important menjar-se la poma a mossegades perquè aprofitem tot allò de bo que té la seva pell. Precisament, en aquesta escola em prepararan un plat amb fruita que conté la poma. M'acompanyeu? Bon dia a tothom! L'agent secret i viatger en el temps Martí Massafré haurà de resoldre la seva xarampió futurista. I ho haurà de fer amb l'ajuda dels cuiners de l'escola La Creu de Torrefarrera, el poble amb més R's de tots els pobles que es fan i es desfan. Tots ells prepararan un plat que porta per nom el marraco fruiter, amb poma, plàtan, kiwi i maduixa. Bé, esteu preparats per cuinar aquest marraco fruiter? Sí! Però, sisplau, una mica d'atenció, perquè això és la poma. A què em permeteu agafar-la serà l'antídot per curar-me aquesta xarampió futurista que m'ha sortit, d'acord? Sí! Doncs vinga, em quedo la poma i vosaltres comenceu a cuinar. Un moment! Abans de cuinar i menjar-nos aquest plat deliciós, què hem de fer? Hem de netejar-nos les mans. Per fer el marraco fruiter necessitem 2 pomes, 2 kiwis, 2 lacasitos, una maduixa i un plàtan. Tallarem les pomes en mitges llunes i després ho tallarem pels extrems. Hi ha 16 parts del cos que anem ajuntant amb els escuradents. Hi ha el kiwi, la poma i el plàtan. La maduixa la necessitem per la boca del marraco fruiter. I el plàtan el necessitem per fer el cap i la cua. Li fem la incisió perquè amb el plàtan tampoc no entrarà molt i si amb el gavina li fem molt fonda, doncs quedarà malament. M'agrada molt el plàtan perquè és molt sa, m'ajuda a saltar més a mi, i ja està. Pues a mi m'agrada molt la poma perquè té moltes vitamines i és molt dolceta. El kiwi. Per què? Perquè m'agrada molt el verd. Penso que hi ha diferents colors de poma. Un és el roig i l'altre el verd. El color de poma que m'agrada més és el verd. Menjo unes, 3 o 4 per esmorzar i a vegades per postre. Quan acabo de dinar i els dic als pares que vull alguna cosa de menjar, me diuen que no i me menjo una poma sempre. Em guardes la meva poma? Sí? Després te la demano, eh? Bé, ja heu vist com han fet aquest marraco fruiter. Què us sembla si passem al rànquing de posicions i la recepta? Sí! Doncs vinga, som-hi. Rànquing.
tornes a la meva poma? Gràcies. Bé, ja veieu quina pinta més bona té aquest marraco fruiter. Què? L'anem a provar, el tastem? Sí? Sí! Som-hi, vinga. Ja veieu, gràcies a l'antídot de la poma sana ja torno a tenir el meu aspecte d'abans. Soc Massafré, Martí Massafré, agent secret en missió especial. Fins la propera, feu bondat! Pom de pell teu cor, plasta fruita!